Quan una escola no venen els alumnes espontàniament, per la raó que sigui, hi ha dues estratègies. Anar-los a buscar, que és l'estratègia del caçador, les tècniques d'enviar bústies, d'enviar correus electrònics, etc., venen d'aquí, d'anar a buscar els alumnes, i la segona és sembrar per recol·lectar. L'estratègia del caçador és sortir a caçar cada dia. Quan no surtis a caçar, doncs no tens caça. L'estratègia del recol·lector és una altra. És planificar, pensar en temps, no? Perquè la planta no creix d'avui per demà. La presència de l'escola en el seu entorn no s'aconsegueix amb uns focs d'artifici. És una qüestió que s'ha de planificar, s'ha de pensar el què, el quan, el com, en quins missatges, etc. I tot això, com altres coses, es poden gestionar. El primer que ha de fer una escola és tenir un bon projecte. Si no tens un bon projecte, no serveix de res, ni comunicar, ni anar-los a buscar, ni caçar, perquè quan se n'adonin que el projecte no és sòlid, no és bo, les famílies marxaran, no? I es tindrà un boca a orella negatiu per l'escola. Per tant, la primera estratègia és tenir un bon projecte. Des d'un temps aquí, les escoles pensen que han de fer alguna cosa per comunicar el seu projecte educatiu, perquè només amb el nom, només amb la presència, no n'hi ha prou. I és significatiu també l'esforç que està fent tota la comunitat, professors, equips directius, per sortir endavant. I aquí hi ha moltes hores i moltes il·lusions, i moltes hores de dedicació ficades. No? La prova és que l'any passat, amb molt poc temps de promoció, doncs la primera jornada es va omplir de seguida, i la prova és que aquest any doncs, tenim quasi 400 persones inscrites, també. Per tant, és un tema que inquieta a les escoles. Motivat per dues coses, motivat per la baixada de natalitat, que fa que els alumnes siguin més complicat tenir l'escola plena, però també motivat per la voluntat de les escoles d'obrir-se a l'entorn i explicar com són, com és el seu projecte educatiu. La característica específica de l'escola cristiana és que el seu projecte té uns valors cristians de fons, no? I és això el que expliquem a les famílies. No només ensenyem bé, sinó que a més ensenyem amb la base d'uns valors cristians que pensem que tenen valor, que tenen importància en la nostra societat, més amb el que estem vivint en l'actualitat. Nosaltres imaginem això de donar-se a conèixer com una mena d'embut. Hi ha famílies que ens coneixen, venen i es matriculen, s'inscriuen, formen part de la nostra comunitat educativa. Hi ha famílies que ens coneixen, venen però no matriculen, no es queden. Vol dir que alguna altra escola, alguna altra oferta, algun altre projecte els ha interessat més. Però hi ha un tercer tipus perfil de famílies, d'alumnes, perquè moltes vegades qui escull és l'alumne, que no ens coneix o que ens coneix superficialment i es descarta, que es guia per estereotips, clichés antics o desfasats. No? La societat en general i aquestes famílies que d'entrada ens descarten, han de conèixer quin és el projecte, perquè quan el coneixen és sorprenent els comentaris que fan. No? Jo no pensava que fóssiu així, jo pensava que estàveu en una altra òrbita, no? o que predicàveu altres coses. No? Diríem que les famílies, quan ens coneixen en profunditat, quan ens coneixen el nostre projecte, es porten moltes sorpreses. És aquesta feina de comunicació. No? Diríem que a nivell de l'opinió publicada és difícil vendre un projecte d'escola cristiana. Ara, amb el cara a cara, ja s'ha vist, amb el contacte directe, és molt més fàcil fer-ho, no? I és aquí quan podem vendre, podem explicar, podem convèncer el nostre projecte.